Professor Carles Riera, presidente del CEMEN, nonché leader carismatico della CRIDA. Oggi a Barcellona per una tavola rotonda, la sesta, organizzata da Istoria. Ci potrebbe intanto spiegare che cos'è la CRIDA e le manifestazioni pacifiche all'aeroporto di Barcellona? La Crida va ser un moviment social, un moviment popular, molt important a Catalunya i al conjunt dels països catalans, que va néixer l'any 81 i va acabar l'any 92. Per tant, van ser gairebé 12 anys d'història d'un moviment que va començar en un moment en què l'estat espanyol, els poders fàctics, l'exèrcit, volien provocar una involució en el procés autonòmic. Després de la mort de Franco i amb l'arribada de la democràcia es va iniciar un procés autonòmic que en aquell moment, a l'any 81, estava en perill. És a dir, hi havia el risc d'un retrocés cap a, novament, una Espanya molt més centralista. Davant d'aquest perill, la societat catalana va reaccionar fent néixer el moviment cívic, el moviment social de la Crida a la solidaritat en la defensa de la llengua, la cultura de la nació catalana, que va col·locar sobre l'escena política la reivindicació que som una nació, és a dir, la reivindicació de que som un subjecte nacional, un subjecte polític, que tenim dret a l'autodeterminació i que tenim dret a un ple reconeixement de la nostra llengua, de la nostra cultura, de la nostra identitat i dels nostres drets col·lectius. I això com es va fer? Es va fer mitjançant la mobilització social, la mobilització popular, grans manifestacions, etc., i mitjançant l'acció directa, no violenta i la desobediència civil. Un cas, per exemple, que va ser molt famós, efectivament va ser la reivindicació de la catalanització de l'aeroport del Prat a Barcelona, com sempre amb una acció directa no violenta que consistia en llançar avions de paper. Bellissima. Que va provocar una reacció repressiva brutal de la policia espanyola, amb ferits, amb detencions, etc., però que ens va permetre aconseguir que efectivament l'aeroport del Prat es catalanitzés. I així ho vam aconseguir amb els serveis de telefonia pública, amb els serveis de ferroviaris, en els grans equipaments públics i centres comercials. El tema lingüístic va ser un dels quals vam aconseguir més èxits i més progressos. Senta, la crisi economica mondiale sembra aver messo in secondo piano le politiche a tutela dei popoli senza Stato e delle minoranze nazionali. Cosa ne pensa? Efectivament, avui per avui, la crisi econòmica que pateix sobretot Europa i els Estats Units, és una crisi mundial però que té el seu epicentre sobretot a Europa, Estats Units i especialment a Europa, efectivament és la protagonista del debat públic i de l'escena política i mediàtica, però a la vegada és una crisi de tal magnitud i de tal profunditat que posa tot en qüestió. Posa en qüestió les estructures econòmiques, les estructures polítiques, les estructures socials i, evidentment, una de les esferes, una de les dimensions públiques que posa en qüestió són els estats nacionals i les estructures estatals que s'han demostrat altament incapaces, quan no responsables també, d'aquesta crisi. És a dir, aquesta crisi és resultat d'un sistema econòmic que s'ha demostrat poc eficient, que no funciona correctament, però també d'uns estats, d'unes institucions públiques que no han tingut capacitat de preveure
i de regular el sistema econòmic per tal d'evitar la crisi. I quan la crisi ha aparegut, els estats tampoc estan tenint capacitat ni instruments per tal de resoldre aquesta crisi. Per tant, els estats nacionals i les estructures estatals també estan en qüestió avui. Això, evidentment, dona una oportunitat als pobles i nacions sense estat a les realitats polítiques a Europa que fins ara no han estat reconegudes, que sempre han estat actors importants, però que ara tenen l'oportunitat de ser-ho encara més. Les nacions i pobles sense estat d'Europa són subjectes nacionals, subjectes polítics, que plantegen una descentralització dels estats i que plantegen una gestió econòmica que tingui en compte les realitats locals i regionals i nacionals i que tingui en compte les economies productives i les economies socials d'aquests territoris. Per tant, també són una oportunitat als pobles sense estat d'esdevenir actors que plantegin altres models econòmics i che plantegin alternatives econòmiques al che è l'attuale crisi globale. Senta, parliamo delle rivolte arabe. È possibile che proprio dalla sponda sud del Mediterraneo ci vengano delle domande dei diritti di partecipazione, di democrazia, che ci fanno comprendere che sia necessario ragionare anche in termini di diritti collettivi? Evidentment que les reaccions reformistes o revolucionàries sempre venen d'on hi ha el conflicte més actiu, no? I evidentment en les nacions i pobles sense estat es pateix la crisi econòmica, es pateix el fracàs dels estats i de les estructures polítiques tradicionals, però alhora també es pateix tots els efectes del no reconeixement de les nostres identitats, les nostres llengües, cultures, dels nostres drets polítics, dels nostres drets econòmics, dels nostres drets socials. Per tant, segur que els pobles i nacions sense estat, segur en el cas del nostre àmbit geopolític, que en la regió especialment també euromediterrània, hi ha un gran potencial de canvi, hi ha un gran potencial d'alternativa que, sens dubte, pot col·locar els drets col·lectius en primera línia, en el centre del debat polític i de l'escenari polític. Els drets col·lectius com un progrés democràtic i com un factor de canvi en aquesta nova crisi, en aquest nou escenari d'alternativa, sens dubte. Senta, ci troviamo al CEMEN e un mese fa si è tenuto proprio qui un convegno internazionale per la rete Mercator, dopo qualche anno di stop. Perché vi siete impegnati a far ripartire questo progetto? Primer perquè som obstinats i constants i el treball pel reconeixement dels drets lingüístics és per nosaltres un treball prioritari i estratègic. Des de fa molts anys que estem treballant amb la Declaració Universal dels Drets Lingüístics. Creiem que la diversitat lingüística és un aspecte essencial del patrimoni cultural de la humanitat, que el seu reconeixement és un factor democràtic de progrés i la xarxa Mercator és una xarxa estratègica fonamental que articula actors universitaris, actors cívics, actors socials, compromesos en la recerca, en la investigació de quina és la situació de les llengües a Europa i de com trobar claus i bones pràctiques pel seu progrés en el camp educatiu, en el camp dels mitjans de comunicació, en el camp de la vida pública i també en el camp del dret. No? I concretament nosaltres participem molt activament en aquesta xarxa Mercator sobre dret lingüístic, que és la que vam celebrar aquí recentment aquestes jornades, i que és una xarxa que, independentment de la conjuntura financera, que fa que disposem de més o menys recursos, aquesta xarxa continua amb l'esforç i amb la corresponsabilitat de tothom. Per tant,
és un projecte estratègic, és un projecte fonamental per nosaltres, independentment de que hi hagin anys en el que disposem de més recursos per fer més activitats o menys. Senta, come ho detto all'inizio, questa è la sesta tavola rotonda organizzata da Istoria qui a Barcellona e il tema era sulle nuove tecnologie e le identità. Il prossimo anno invece si cercherà di coinvolgere le università, le scuole proprio in relazione alle identità. Cosa ne pensa lei come docente universitario? Bé, jo crec que les universitats són un actor fonamental actualment en el món i també en els pobles i nacions sense estat. Anem a una societat, a una civilització en què la governança serà una tasca compartida entre diversos actors. L'Estat i les institucions estatals, els mercats, l'economia social, els actors socials, els moviments socials, els actors polítics, tots plegats articuladament desenvolupant la governança. I aquí les universitats juguen un paper molt important com a centres de producció i de producció i de gestió de coneixement. No? És un moment en què tots els actors tenen un pes específic important en el procés col·lectiu. I és un moment, tal com estem veient avui en aquestes jornades, que estem parlant de xarxes, de noves tecnologies de la informació i de la comunicació, en què l'espai públic, l'espai social, l'espai del coneixement és molt més ric i molt més important i té moltes més oportunitats a través d'internet, etc. Hi ha una nova dimensió de la realitat a través d'internet que crea un nou espai públic, en el qual les universitats tenen un paper molt important com a productores del coneixement que circula a través d'internet i a través de les noves tecnologies de la informació. Per tant, en un moment de crisi, en un moment en què cal plantejar noves idees i nous conceptes, en què cal produir nous coneixements i en què cal tenir un treball molt col·laboratiu i molt cooperatiu a nivell de producció i de gestió de coneixement, les universitats són molt importants com un actor bàsic per construir el nou futur. Per tant, és una molt bona idea.